Hola a tots i totes, com estan? Benvinguts a un nou Fem Esport. Avui, i com cada dimarts, anem a parlar de l'actualitat del bàsquet que passa per una banda i sense massa importància per la derrota d'este cap de setmana front al Nou Bàsquet Paterna per 82-77 de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia. Però, sobretot, analitzem també com serà eixe calendari de la segona fase que està acabadet de traure del forn i que ja coneguem que començarà este mateix cap de setmana front a l'UCAM Múrcia. Ara l'analitzem, però també parlarem, i com no podia ser d'una altra forma, d'eixe primer acte del Club de Futbol Gandia del seu 75 aniversari. Personatges il·lustres, futbolistes i entrenadors il·lustres, com és el cas de Benito Floro, Jesús Naveiro, Domingo Pomar o Juanín, entre altres, estigueren ahir en Foment i amb ells parlarem. Així, pues, ara comença Fem Esport amb tot este tema. I ahí tenen les seues pantalles part del partit de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia front al Nou Bàsquet Paterna a domicili. Era l'últim partit de la primera fase, un partit intrascendent perquè la classificació ja estava assegurada i passar el que passara donava igual. Això sí, es jugaven el liderat d'eixa primera fase que va acabar emportant-se'l el Nou Bàsquet Paterna, després d'eixa victòria per 82-77 de l'equip de Paterna i que provocava precisament això, que l'equip gandià quedara com a segon classificat de la primera fase. La nota negativa, més que de la derrota, més que la segona posició en la taula classificatòria, va ser la imatge de l'equip. Una imatge que res té a veure amb l'Units pel Bàsquet Gandia que hem vist durant la primera part d'esta primera fase. Un equip que era molt treballador, amb una ambició i una fam increïbles i que se li ha perdut en esta última part de la primera fase, sobretot, això és de veres, en estos dos últims partits, front al Daia i Paterna, on l'equip gandià ja no es jugava res i eixa ambició s'ha vist mermada. Esperem que siga per eixa poca necessitat de victòria, perquè ara comença la segona fase i ara i sí necessitem tornar a trobar-nos amb un Units pel Bàsquet Gandia amb lluita, amb il·lusió, amb ambició i amb moltes ganes de victòria. Si els sembla, el qui millor pot analitzar-nos el partit d'este cap de setmana és el seu entrenador, Alejandro Mesa. Bueno, hoy no hay que poner paños calientes, creo que Paterna ha sido superior a nosotros desde el primer minuto ya, ha cogido buenas ventajas, no hemos sabido encontrar el ritmo que queríamos, que teníamos previsto, que habíamos trabajado durante toda la semana, hemos estado muy incómodos, ellos han jugado muy a placer con canastas muy fáciles. Sí que es verdad que ha habido algún momento de tirones nuestros, pero muy cortos, que sabemos que en la segunda fase no van a ser suficientes para poder sacar los partidos. Esperemos aprender de los errores y ya con la mente puesta en la semana que viene, que empiezan los partidos realmente válidos. Estes eren les paraules del tècnic de l'Units pel Bàsquet Gandia, d'Alejandro Mesa, i d'entre els jugadors, el que més va destacar va ser Unai Zamora, amb 20 punts i 23 de valoració. També van fer un bon número d'anotació. Alejandro Vera o Alejandro Requena, 15 punts cada un dels dos jugadors. També el primer d'ells amb 20 de valoració. En grans rasgos, a nivell individual van haver bones actuacions, sobretot estes tres, però a nivell col·lectiu sí que és de veritat que falta un pas més endavant. Van haver bons moments de xoc en algunes de les parts del partit, però falta encara més agressivitat i que el conjunt tinga, com dèiem, eixa ambició de l'inici. Parlem ara amb un dels jugadors de l'Units pel Bàsquet Gandia, en concret amb Liam McGuirk. Partido duro para acabar la primera fase contra un rival que teníamos ganas de jugar contra ellos. Han hecho un buen partido, hemos competido hasta el final, pero bueno, se lo han llevado ellos. Tenemos cosas que trabajar y esperamos que en la segunda fase contra ellos vamos a ver si vamos a por la revancha. Ánimo Gandía y vamos a por la segunda fase. I ahí tenen, este és el calendari que acaba d'eixir del forn, encara està calentet, de la segona fase de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia per a buscar eixe objectiu somiat com és l'ascens a Lliga Le Plata. Esta és la ruta a seguir. Començarà la segona fase este mateix cap de setmana, serà el dissabte a partir de les 8 de la vesprada en el pavelló d'esports de Múrcia, front a l'UCAM Múrcia, front al filial de l'equip d'ACB. Seguirà
Després, la setmana que ve, el cap de setmana que ve, el 5 de febrer, en el primer partit que es disputarà en casa en esta segona fase. Serà el dissabte 5 de febrer a les 7 i mitja de la vesprada front al Nou Bàsquet Torrent. I d'un Nou Bàsquet a un altre seguiran jugant amb el Paterna a domicili. Vindrà després el Jairis. Seran dos jornades seguides a casa front al Villarreal el següent. Seguirem a València, al barri de Benimaclet, per a jugar front al Pique en Claret, i tancarà esta primera volta de la segona fase el partit del morbo, podríem dir, el retorn de Víctor Rubio al pavelló municipal del poliesportiu de Gandia. Serà en concret el 12 de març, el cap de setmana del 12 de març, habitualment dissabte a les 7 i mitja de la vesprada, i eixe dia està marcat en el calendari de tots els gandians i gandianes, de tots els aficionats al bàsquet, perquè serà, com dic, eixe partit del morbo amb el regrés de Víctor Rubio com a entrenador del Refitel Bàsquet Gíria per a enfrontar-se a l'Units pel Bàsquet Gandia, així, a la nostra ciutat. La segona part del calendari serà exactament la mateixa que veuen a les seues pantalles, però canviant l'ordre. Els partits que siguen en casa seran a domicili i a la inversa. Per tant, este calendari és el camí, la ruta a seguir de l'Units pel Bàsquet Gandia per aconseguir l'objectiu somiat d'esta temporada, que no és un altre que estar en la fase d'ascens i, per què no, somiar en eixe ascens. Recorden que són tres els equips que jugaran la fase d'ascens per buscar el gran objectiu de la Lliga Le Plata. Ja hi tenen en les seues pantalles el president del Club de Futbol Gandia, Jesús Cendra, junt a l'alcalde de la nostra ciutat, a José Manuel Prieto, en eixe primer acte del 75 aniversari del conjunt blanquiblau. Recorden que el 26 de febrer del 1947 naixia, així, a Gandia, el club que diuen el club de K de la nostra ciutat, el Club de Futbol Gandia. I 75 anys després estem ara en estos primers actes de celebració del que serà segur un any molt especial per al Club de Futbol Gandia. Van assistir personalitats, ahir tenen en les seues pantalles personalitats del Club de Futbol Gandia. Estaven entrenadors com Benito Floro o Damián Castaño, també exjugadors com Carlos Santandreu, Jesús Naveiro, Domingo Pomar, César Melo. Van ser molts els que no volien perdre's esta oportunitat de disfrutar i de gaudir d'este primer acte del 75 aniversari. També estaven Quico Lacasa o els jugadors actuals. Van assistir també tota la corporació municipal, com veuen a les seues pantalles, representants de tots els partits, del Partit Popular, també del conjunt mixte o del Partit Socialista. Ningú es volia perdre este primer acte del Club de Futbol Gandia d'este 75 aniversari, un any molt especial que esperem es puga celebrar també l'ascens a tercera divisió. I van poder parlar precisament amb molts de les persones que estaven allí presents, molts dels protagonistes i molts dels mites que estaven amb nosaltres. Sentim les primeres entrevistes amb Jesús Naveiro i Domingo Pomar. Bueno, estem amb Jesús Naveiro, també un dels mites del Club de Futbol Gandia. Bueno, com has vist en primer lloc esta presentació del dia d'avui? La vista molt bé, molt emotiva, entranyable, recordant moments especials en el Club de Futbol Gandia. I jo, bueno, com el sentiment que tenim, el portem sempre dins, veure a estos jugadors mítics i estar entre ells i recordar anècdotes i vivències tan importants que hem viscut, és un moment molt especial per a mi personalment i també per al Gandia, que celebra el 75 aniversari. Molt bé. Quin és el record que més t'ha marcat de la teva època com a jugador del Club de Futbol Gandia? Uf, n'hi ha moments especials, no podria dir-te un, però el que hem comentat en el col·loqui, un moment molt especial va ser l'ascens de preferent a tercera divisió, perquè va ser un any dur, veníem de categories regionals on el Gandia no hauria d'estar i perquè vaig tenir la sort de marcar el gol jo. Però bueno, n'hi ha moments molt importants, el de l'ascens a tercera divisió, el partit del Barça en la Copa del Rei, en el Guillermo Laue, la temporada en segona B en César Ferrando, que jo la recorde molt. En fi, no podria quedar-me en un, són molts moments. Ja per acabar, el missatge que donaries als jugadors del dia d'avui, als jugadors del Club de Futbol Gandia d'avui? Bueno, el que hem comentat abans, no? Crec que estan fent una magnífica temporada. Crec que no demane que milloren el nivell, pràcticament mantenint el nivell que estan tenint, i el que és molt important és arribar en unes condicions idònies físicament i que arriben, pues, tota la plantilla
sense lesions per a la promoció, si esperem que l'aconseguisquen, que va ben encaminada i que en la promoció tinguin la màxima sort, perquè així una errada puntual pot decidir pujar de categoria o no. Bueno, pues moltes gràcies, Jesús. Molt bé, gràcies a vosaltres. Estem amb Domingo Pomar, no? També mític de central, no? També del Club de Futbol Gandia. En primer lloc, 75 anys, què podem dir d'este Club de Futbol Gandia? Hombre, jo ha sigut el club de mi vida, jo he jugat 11 o 12 anys aquí, lo di todo y después me lesioné y me iba a dejar el fútbol y el fisio que teníamos nosotros, que era Vicente Mozoni, resulta que era el presidente de la Oliva y me hizo ir allí. Y mira, y pasé tres años muy buenos porque quedamos dos años campeones y después subimos a Segunda B y jugué otro año más en Segunda B, con 37 años que tenía ya, pero mira. En varias entrevistas que hemos hecho a grandes jugadores del Club de Fútbol Gandía, hay una cosa que coincide en todos, y es que en un once histórico sería Domingo Pomar y 10 más. Hombre, no lo sé, yo siempre he intentado ayudar a los jóvenes que venían, defenderlos cuando eran jóvenes, por ejemplo Chesa cuando vino era, o Carlos Santandreu. Y ya te digo, yo me gusta ayudar a la gente joven y porque sé que pueden subir y me gusta, como a mí cuando vine, mira, cuando vine, los que me defendían a mí, y eso era Juanín y Sorribes, que me llevan 6 o 7 años, y por eso yo, lo que me hicieron a mí, me gusta hacerlo a los demás también. Y ya para terminar, un mensaje para el futuro del fútbol, para los actuales jugadores y el futuro del fútbol. Pues a ver si nos animamos, tenemos un poquito de suerte y podemos subir a tercera división, y de tercera división a ver si podemos subir más para arriba, que creo que la ciudad se lo merece. Mil gracias, Domingo. Vale, Marc. I és que el col·loqui o xerrada que van viure ahir als salons de Foment en este primer acte del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia començava primer amb unes paraules de l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto. Seguidament, Jesús Cendra prenia la paraula i feia una primera part on recordava els 11 moments on el Club de Futbol Gandia ha lluitat per l'ascens. Recorden, 6 lluites per l'ascens a segona divisió en estos 75 aniversari, segona divisió A, com la coneguem ara més o menys, però que en altres èpoques es deia d'una altra forma, que ninguna d'elles va tindre èxit. I 5 vegades va lluitar el Club de Futbol Gandia per pujar a segona divisió B, de les quals 3 van tindre èxit. Recorden aquell ascens front al Mas Palomas, que van poder viure també així a Telesafor, recordant també aquella època. L'ascens front a l'Europa, dirigit per Damián Castaño, o eixe gran ascens, l'últim aconseguit en l'època daurada del Club de Futbol Gandia, front a la Roda, amb el mític gol de Marcos Estruc de cap, quan sols quedaven 5 minuts, i que li donava l'ascens al Club de Futbol Gandia a segona divisió B. Es van recordar tots aquests moments. Vam seguir parlant amb protagonistes d'aquestes èpoques daurades del Club de Futbol Gandia, i ara portem a 2 protagonistes més. Per una banda, jugador mític de la casa, Juanín, i també parlàvem amb l'entrenador, ahir el tenen també en les seves pantalles, entrenador de la temporada 84-85, Benito Floro, el sentim. Estem amb Juanín, també un dels grans jugadors del Club de Futbol Gandia. Una bona vesprada, primer que tot. Bona vesprada, bona vesprada. Què t'ha semblat este acte rememorant este 75 aniversari? Molt bé, vamos, el club se ho mereix, les persones que estan al càrrec ara en aquests moments, vamos, estan fent les coses per, vamos, jo penso que molt bé, i esperem que siga, vamos, una línia a seguir, no? Del teu pas per Gandia van ser molts anys, moltes temporades, quins records tens, què pots... Molts anys. Quin record? Bueno, pues tot, vamos, el jugar en el primer equip, jugar en l'equip del teu poble... Vamos, això és un orgull, vamos, pels que som d'ací, no? Vamos, i jo des d'ací dic, inclús als directius d'ací, que les situacions les tenen en casa. Els vinc a dir que no, perquè ací hi ha xiquets que tenen molta il·lusió de jugar en el primer equip, i ara hi ha una fornadeta de xiquets que perfectament poden estar allà. Tu ho saps ben bé perquè el teu fill és Òscar Vidal, està en el juvenil, sinó que el futur és boníssim. Per això t'ho dic, per això t'ho dic. Allí hi ha una forneta de xiquets ara que, vamos, que per supost, hi deuen estar ja, vamos,
intentant mimar-los un poquitiu perquè ells tinguin aquesta motivació i aquesta il·lusió d'estar en el primer equip, perquè aquests xavals són els que tenen que fer el club gran, perquè jo, quan jo jugava en el Gandia, jo recordo en el Gandia 1, estàvem en preferent i vam pujar a tercera divisió i en l'equip titular del Gandia érem 7 titulars de Gandia, en l'equip titular, eh? Juanín, mil gracias. No, res, a vosotros, gracias a vosotros. Estamos con Benito Floro, también entrenador mítico también del Club de Fútbol Gandía. Muy buenas tardes. Hola, buenas tardes. Bueno, ¿qué te ha parecido esta charla, coloquio, el 75 aniversario, recordando grandes momentos del club? Pues me ha parecido realmente muy bien. Primero, por recordar los años de este club, la exposición del presidente, la intervención de los jugadores y ¿Qué recuerdo tienes de esa temporada 84-85? ¿Con qué te quedarías de esa temporada en el Club de Fútbol Gandía? ¿Alguna cosita? Lo primero, el presidente Avilés, junto con Salva, eran dos pilares, y luego los futbolistas. Era un equipo realmente bueno, positivo, con gente muy alegre, con futbolistas de calidad. Y fue una pena que no tuviéramos la continuidad, porque con dos futbolistas más nos hubiéramos metido en segunda seguro. Has hecho mención durante la charla a Salva Quiles, al mítico Salva Quiles, jugador del Gandía, del Granada, Taberna, etc. La curiosidad está en que su hija, Rocío Escribuela, es compañera nuestra en Radio Gandía, es periodista, y después de decir que no te gusta mucho la radio, no sé cómo le sentaría. Pues Salva es... Salva fue para mí una de las personas más importantes y más agradables y más positivas. No tengo palabras. Es un bonito momento. Ya simplemente para terminar, bueno, ¿qué le dirías a los futbolistas de hoy en día, con toda tu experiencia? ¿Qué le dirías a los futbolistas de hoy en día, del Club de Fútbol Gandía y demás, que tienen toda una carrera por delante? Pues eso, que lo que tienen que hacer es hacer caso al entrenador, y ojalá el entrenador sea bueno y que sean disciplinados y que luego entre ellos sean buenos compañeros y tal, pero el entrenador es el entrenador el que le puede ayudar a subir o más, y eso es lo que tienen que hacer ellos. Perfecto, bueno, pues muchas gracias. A vosotros. Evidentemente, y como no podía ser de una otra forma, también le vamos a donar el protagonismo al presidente actual del Club de Fútbol Gandía, a Jesús Sendra. Un Sendra que estaba muy emocionado durante la seva intervención, recordando, como decíamos, esas posibles 11 vegades en las que el Club de Fútbol Gandía intentaba la ascensa a categoría superior, a segunda B o a segunda, y que, bueno, de ellas, fins a 3 ho aconseguia. Parlàvem amb Jesús Sendra sobre l'acte i sobre el que podem esperar d'este 75 aniversari. I estem ara ja amb Jesús Sendra, president del Club de Futbol Gandia. Bueno, ha sigut una nit perfecta, jo crec. Home, jo penso que sí. Ha hagut prou gent, ha sigut prou ameno, s'han explicat les coses, igual la història del club, que és el que pensem fer, després les entrevistes en els jugadors, ha sigut agradable, ha sigut entranyable, que es diu. Hem sentit, no?, les declaracions de Benito Flor, de Juanín, de Carlos Santandreu, Jesús Naveiro, etc. Tots guarden grandíssims records de la seva etapa en el Club de Futbol Gandia, i m'imagino que això enorgullís, també. Home, doncs clar. Jo no és per presumir, però jo els recordo a tots jugant i els recordo a tots en el Gandia, en diferents etapes, diferents anys, i la veritat és que als dirigents actuals ens agrada que els jugadors guarden un bon record i tinguin aquest carinyo per al club. A mi, per lo menos, és una cosa que m'agrada molt. Jo, de veres, que els veteranos del club els aprecio molt i els respecto molt, perquè han sigut persones que ho han donat tot en el seu temps per al club, i això és molt d'agrair. Ja per acabar, vas a ser el president del Resurgir del Club de Futbol Gandia? No, jo ja he resurgit prou, ja. Jo no sé, perquè jo ja som majoret i tal, però bueno, jo el que el Gandia vulgui, mentre es pugui ajudar i col·laborar i això, però penso que d'alguna forma el que havia de fer ja ho ha fet quasi. Ara, pues a veure si pugem i ja el que la gent vulgui i diga, pues farem. Jo estic molt content de ser president, ha patit molt, però ara veig que tot el que han patit i han sembrat i tal està donant ja els fruits i estem remuntant i
entonces, pues a ver si pueden conseguir el objetivo que teníamos en Wine Touch. Bueno, pues muchas gracias, Jesús. Gracias a vosotros, vale. Y fins allí un nou Fem Esport, uno molt emotiu i molt especial, sobretot per aquestes imatges que veuen a les seues pantalles del 75 aniversari del Club de Futbol Gandia. Precisament, amb aquestes imatges ens despedim fins demà, sense oblidar-nos del bonic dia que va viure ahir a Foment i dels que vindran, perquè són molts els que viurem en la resta de dies de fins al proper 26 de febrer, quan es complisquen ja de forma oficial els 75 anys. Una forta abraçada i amb el 75 aniversari del Club de Futbol Gandia es deixem. Fins demà. We've said our goodbyes, but we won't go home just yet. You've got your head down, just like when we first met. I can't believe it's ending. Why did we f*** it up? So stupid and upsetting. How can I give you up? We've said I'm